dos. Avui és dissabte i ja sabeu que dins del meu canal de YouTube el que faig moltes vegades és pujar muntatges dels esmorzars sabatins. Avui ho farem al Galeo, un restaurant que bueno, ja sabeu que m'agrada anar-hi. És un lloc en el qual me trobo a gust per la companyia, pel servei i pel producte. Vull dir, llavors avui he quedat allà. Fes una foto del terrat. Estem aquí, estem esperant que arribin els demés comensals i quan estarem a dins farem 4 fotos, 4 vídeos, mirarem de gaudir una mica tot el que és el dissabte. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Igual que quan vinc jo me diu que quieres hacer Un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. amb un pernil i un bon formatge. Però va acabar la partida. Com està la feixada? Sí. Mira. A veure, Un altre temps on parlarem amb altres com està el pernil i la... Pernil està fantàstic. Aquesta vegada ho vull encertar. La massa. secret subtitulat, camins d'arròs, camins de Com blat. està això de les mongetes? Sí? Eren mongetes amb... Llangonissa. Ja ho veig, la plata queda més. Sota l'arbre parlarem del temps. ¿Qué, Pacorro? ¿Qué te has comido tú? Yo he comido unos cupitos de Tarragona. No, ya puedes decir que te los has comido, porque no has dejado ni uno. Estaban tirones. Estic fent un entrepà de truita amb tonyina i la veritat és que molt bé també. Passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, Yo disfruto de igual, no estoy igual. Espera. Anda de vacances. No te puedes adaptar. Home, Siempre digo, es que me adapto.